Mondragón i la seva història. La història és filla del seu temps, de generacions d'homes i dones en un espai. A Mondragón hi ha un temps prehistòric més que interessant. De fet, la resta humana més antiga del País Basc es troba aquí. És d'una dona de l'espècie Heidelbergensis que va viure al Paleolític Superior. També hi ha constància de Neandertal i d'Homo sapiens. L'Ece Chiqui i la Beko Cova són dos dels jaciments que testimonien totes aquestes presències. I altres generacions segueixen. Hi ha l'edat de ferro. El testimoni el trobem en Murugain, amb vestigis d'aquesta època. Encara que és curiós, se sap més de l'època prehistòrica que dels 1000 primers anys de la nostra era. El que sí que podem dir és que els romans van identificar els habitants d'aquesta vall dins de la tribu dels Caristis. En plena edat mitjana, sabem que Arrasate va estar a l'esfera del Reino de Navarra, temps que va deixar un castell en la cimera del que avui és el Parc de Santa Bàrbara. Cap al 1200, Arrasate va quedar sota el domini de Castella. I el 1260, el rei Alfons X va concedir la carta Poble de Mondragón. Va canviar de nom i va rebre els mateixos furs i privilegis que posseïa la recentment conquistada Vitoria-Gasteiz. Furs que, a més, li concedien reconeixement dels seus costums, li privilegiaven l'exempció d'impostos sobre el ferro i li atorgaven la potestat de triar el seu propi alcalde, entre altres qüestions. Amb la gran depressió medieval que comença al segle XIV, la vila entra en una dinàmica marcada pels grans senyors, els bans i l'objectiu real d'afirmar el seu poder absolut. En 1353 es conforma pràcticament el que actualment és el terme municipal de Mondragón. Els barris limítrops, al centre emmurallat, sofrien amb més intensitat els conflictes de banderizos, així que van sol·licitar protecció, incloent-se en el Consell de Mondragón, compartint els seus drets i deures. Les guerres de banderizos, enmarcades en la gran crisi que va viure Europa a la baixa edat mitjana, ha estat potser les que més petjada han deixat en la vila. Un llarg i cru conflicte entre els Goralla i els Báñez, pertanyents als bàndols Oñacinos i Gamboínos, respectivament. Èpica és la crema de Mondragón per part dels gamboyinos recolzats pel comte d'Oñati la vigília de Sant Joan de l'any 1448. Es va cremar pràcticament tot l'interior emmurallat i es va forjar la tragèdia, inclosa la mort dels líders oñacinos. A partir de llavors, l'actualitat reial castellana es consolidarà per sobre dels bàndols, quedant Mondragón alliberat en gran mesura d'aquests enfrontaments. El 1533 neix a Mondragón Esteve de Garibay, potser la personalitat més notòria que hagi donat Mondragón. Va ser cronista i historiador a la cort de Felip II i entre les seves obres cal destacar la primera història d'Espanya escrita. Ja en plena edat moderna, Mondragón era un centre industrial important per les seves fargues. Per aquest motiu, fou visitat per monarques. Fruit d'aquesta prosperitat i del desenvolupament polític, el Consell de Mondragón decideix construir un nou ajuntament el 1755. Al final del segle XVIII i les dues primeres dècades del XIX,
estan marcats per dues invasions franceses. La primera és efímera, situada en la guerra que els republicans francesos havien declarat a Espanya. Són tot just 40 dies. Mentre que la segona arriba a 5 anys i s'enmarca en l'ocupació que les tropes de Napoleó van fer de nombroses localitats a la península Ibèrica. Es creu que el propi Napoleó va estar a Mondragón, on els francesos tenien la comandància general de la regió. Les dues guerres carlistes marcaran bona part de la resta del segle XIX. Mondragón és una plaça carlista defensora de la tradició i els furs, el que suposarà fet i fet estar en el bàndol dels derrotats amb les conseqüències que això va tenir. D'altra banda, en el període d'entreguerres, neix l'embrió del que serà la seva poderosa indústria serrallera. En aquest segle, Mondragón gaudia de gran fama a causa de les seves aigües. El balneari de Santa Àgueda rebia la visita d'il·lustres personatges, com la reina Isabel II, presidents de govern i ministres. El 1897, Cánovas del Castillo va ser assassinat durant la seva estada per l'anarquista italià Angiolillo. A partir d'aquest moment, el balneari cau en decadència. El segle XX, sens dubte, és un període convuls i alhora de gran moviment industrial. D'una banda, la Guerra Civil, amb els seus precedents i conseqüències. I d'una altra, la creació de l'empresa Unió Serrallera i la posterior de l'experiència cooperativa. El 1934, l'anomenada Revolució d'Octubre, o Octubrada, va commocionar la vila. Mondragón va ser un dels principals escenaris d'aquesta revolta. Els revolucionaris prenen els centres de poder i com a conseqüència d'aquests fets moriran quatre veïns. Per la seva banda, la Guerra Civil va generar un clima de tensió i violència. Centenars de persones van haver d'abandonar les seves cases i els morts en la contesa van ser nombrosos. La guerra va deixar una ferida oberta en els anys posteriors, amb gran repressió per part dels vencedors del règim franquista. La història econòmica no és menys important, ja que la creació, el 1906, de la Unió Serrallera és tota una fita a la vila. Es tracta d'una empresa que determinarà la vida de la població, ja que arribarà a ser la més important de Guipúscoa. A mitjan segle, una altra iniciativa empresarial és clau per entendre el Mondragón actual. Parlem de la seva experiència cooperativa impulsada pel sacerdot Don José María Arizmendi Arreta. Mondragón coneixerà un creixement poblacional i econòmic sense precedents i arriba a ser conegut arreu del món pel seu model empresarial. Com podem comprovar, Mondragón té una rica història en tots els períodes que han forjat la seva identitat i les seves formes de ser.